Hola, què tal? Benvinguts, lletraferits. Us porto un nou llibre, un que us devia de fa temps i tinc moltes ganes de que en parlem. A veure, qui se'n recorda del meu stories Instagram quan vam descobrir que la saga Elena Blanco, l'escriptora Carmen Mola, no era qui ens pensàvem que era una dona i que escrivia bàsicament sota aquest pseudònim. Doncs, ha arribat el moment. Parlarem de la trama del Premi Planeta. De nou, per tant, us porto una novel·la que potser és més negra que policíaca, una mica a l'estil de Hélgida, i bàsicament parlem de 3 llibres que estan protagonitzats per una inspectora que es diu Elena Blanco, en teoria escrits per Carmen Mola, i que van revolucionar el món de la novel·la negra espanyola. Són històries molt brutals, especialment gràfiques, i bàsicament serien 3. La primera és la nòvia gitana, després tenim la xarxa púrpura i per acabar la nena. Jo diria que la que és millor, la que em va agradar més, és la segona, la xarxa púrpura, però està molt plena de crueltat. Són llibres molt durs de llegir. Cada un sembla que superi l'anterior. A mi precisament el que més em va costar va ser la xarxa púrpura, diria. I la nena segueix el mateix estil. Són novel·les molt i molt extremes, enganxen, no pots parar-les de llegir, però a vegades cal parar-les de llegir, perquè hi ha alguna escena en la que necessites parar i agafar aire i dir, mare meva, què està passant? Què estic llegint? Necessito recordar que això és ficció i que la meva vida és més tranquil·la que això. Incomoden, però alhora enganxen molt, són molt addictives. És el que sol passar amb les coses morboses, així que perquè us feu una idea, no? Seria com una advertència abans de començar-les a llegir. Més val que us enganxin amb l'ànim ferm i en un moment de la vostra vida de tranquil·litat, perquè si no poden crear-vos una mica de desequilibri. En fi, dit això, anem a passar el que va ser el gran esdeveniment del món literari. Resulta que tothom es pensava, no?, que aquesta Carmen Mola era una dona, sabia dir que era una professora, que no volia revelar qui era, que només es creia que volia fer un pseudònim perquè com que les novel·les eren tan dures no volien que se la critiqués expressament, etc. Ara bé, resulta que Carmen Mola va tenir una altra novel·la, va escriure les sagues d'Elena Blanco i després ha escrit un llibre que es diu La Bèstia. Aquest llibre, La Bèstia, que no està lligat amb la saga principal, encara no l'he llegit, va guanyar el Premi Planeta. I llavors tota la xarxa estava plena de rumors de si la dona l'aniria a buscar o no, si per fi sabríeu qui s'amaga darrere d'aquest pseudònim. Imagineu-vos que el món cultural estava completament revolucionat. Ara bé, la sorpresa va ser que no es va aixecar una dona, ni tan sols un home. Es van aixecar 3 homes, que són els que s'amaguen rere el pseudònim de Carmen Mola. Tenim Antonio Mercero, Agustín Martínez i Jorge Díaz. Bàsicament, resumint, serien novel·listes i guionistes, però que mai havien treballat tots junts, van començar a escriure tots junts el primer llibre d'Elena Blanco, van veure que la cosa funcionava i van començar a estirar el fil. I es va descobrir arran d'això. La qüestió és que aquests homes, la versió d'ells, que volien escriure sota el pseudònim d'una sola persona, perquè no volien que un llibre escrit per 3 autors els perjudiqués en quant a màrqueting. Creien que ningú compraria un llibre que haguessin escrit 3 persones. Realment seria estrany, però bé. I que els hi era igual, si era un nom d'home, un nom de dona, un nom estranger, etc. I algú va dir, mira, Carme, així senzill, espanyol, Carmen Mola, no? Ah, sí! Us juro que segons ell és tal qual. I per tant van posar, doncs, Carmen Mola. I el que sembla un acudit, perquè sembla un acudit, va acabar sent el nom del llibre. Diuen que en aquell moment, evidentment, no s'esperaven que la cosa tingués tanta tirada i per això no van donar més voltes al nom. I després, a més, la cosa se'ls hi va anar complicant,
perquè vosaltres suposo que sabeu que en els llibres molts cops hi ha una mena de contraportada, no la contraportada, sinó just el que està darrere de la portada, on explica 4 dades biogràfiques de la persona, encara que sigui anònim, se sol fer. Doncs es van inventar que era professora de Madrid, segons ells, com podria haver estat catadora de gin tònics o qualsevol altra cosa. És a dir, van crear totalment un personatge fictici, com podria haver estat part de la novel·la. I es va desmuntar tot arrel del Premi Planeta. Llavors, a partir d'aquí, hi va haver un gran boom, una gran discussió, gent que els defensava, dient que quin problema hi havia, i sobretot moltes dones que es van enfadar. Anem a fer un moment de per què, no? Després torno a la novel·la. Bàsicament perquè durant la història, jo soc professora de literatura, hi ha un munt de dones que s'han hagut d'amagar darrere de pseudònims masculins per poder publicar. Hi ha, per exemple, no sé, ben a prop de les nostres tenim Víctor Català, que sabeu que és el sinònim de Caterina Alberti, no és ni de bon tros la primera ni l'única. Especialment si escrivien coses que es considerava poc decents per una dona. Llibres que no seguissin la moral, que no fossin novel·les romanticones, que no acabessin en casament, etc. Evidentment, Víctor Català no segueix aquest tipus de característiques, així com no segueix la saga Elena Blanco, per això molta gent pensava que realment era una dona i que utilitzava aquest pseudònim com a protegir-se perquè no l'acusessin de com pot una dona escriure aquest tipus de llibres tan cruels, tan durs, etc. A més, van ser criticats perquè justament, casualitats de la vida, intentem-ho ser molt pensats, o sí, el que vosaltres preferiu, justament l'any que guanyaven el Premi Planeta, 3 homes, no un, sinó 3, la quantitat dels diners del Premi Planeta es va duplicar. Oh, sorpresa! I d'altra banda això, no? Que hi ha gent que considerava que havien usurpat una reivindicació feminista. S'havia fet capdavantera el personatge de la Carmen Mola com d'una reivindicació de l'estil les dones podem escriure de tot, fins i tot obres macabres, cruels, dures, etc. I clar, després descobrir que darrere no hi havia un home, sinó 3 homes, va ser un cop molt dur per les xarxes. Aquesta seria la història. A mi, us donaré una mica la meva opinió personal, tardaria molt explicar-la per sobre. M'incomoda que triguessin el nom d'una dona. Si haguessin triat el nom d'un home o un nom neutre, en plan Marx, m'assemblaria molt millor. Ara, el nom d'una dona expressament, amagar-se darrere l'etiqueta d'una dona, em resulta incòmode, sobretot per tot aquest tema de la història de la literatura, de quantes dones s'han hagut d'amagar darrere de pseudònims masculins, i no per fer una brometa, sinó perquè realment haguessin estat criticades, perseguides, etc. Deixem-ho així. A veure, en quant als llibres, els punts forts, la narració és molt fluida, enganxa, no costa gens d'estar-hi atent, i més aviat tens ganes de saber com continua, saber què passa. I ets tu que has de frenar en tot cas, perquè hi ha episodis massa durs en què has de dir necessito una mica de calma, de posar les emocions a lloc abans de poder seguir. Seguint amb aquesta línia, té uns girs argumentals molt bons, coses que no esperes, sorpreses, escenes d'acció, etc. Per tant, aquesta part, evidentment, és un caramelet per al lector. En quant als punts febles, arribem al problema que jo em feia pensar que no estava segura de si ho havia escrit això una dona. I és la protagonista, la tal Elena Blanco. Si recordeu el meu vídeo de Hellida, és pràcticament la mateixa protagonista. És molt i molt cliché. És una dona policíaca, que té problemes per relacionar-se, que té aventures amoroses sense cap tipus de problema, i a més té uns hobbies repetitius, com prendre grappa, el vi, el karaoke, es fa molt pesada amb aquest tema. Però a l'hora de la veritat no té una profunditat sentimental i emocional. És una dona com podria haver estat un home. És una dona molt masculina. Però això no ho vaig dir en el vídeo d'Angelida i crec que és el principal problema que li veig a la Sara Rubio. La majoria de dones
i ara me posaré un sidral jo sola, no actuarien potser d'aquesta manera. Crec que serien unes reflexions diferents. El veig com un personatge molt masculí, senzillament que li diuen que és una dona. Vaja, sidral m'he ficat, que sí. Intentaré no ficar-m'hi més, però en tot cas que no em va sorprendre gens que l'haguessin escrit un home en aquest sentit, pensant en la lògica del personatge. La novel·la, com us deia, és molt dura i això costa. Jo, per exemple, recordo que aquests llibres els vaig recomanar a la meva mare i el primer bé, el segon em va dir no em recomanis res més d'aquesta autora. Ho entenc perfectament, són històries molt macabres, el tercer fins i tot ja té un punt gore, cada vegada s'estan animant més i més i més i que deixen mal cos. Fins i tot quan acabes el llibre no tens la felicitat d'haver-lo acabat i haver resolt el misteri, sinó que et queda un mal cos per les coses que han passat i que no s'han pogut solucionar. I personalment això, la tercera és la que menys m'ha agradat, trobo que la segona és la que està més bé. En fi, per tant us he plantejat uns llibres especialment complexes, ja no sols per la història de l'escriptor, etc., sinó per la qualitat, si voleu dir-ne així, perquè al final molts escriptors molts lectors, s'hi acosten per al morbo i llavors fa pensar de fins a quin punt els llibres podem considerar que són bons. Estan ben escrits perquè enganxen moltíssim, però si no fossin tan morbosos la gent els llegiria igual. Jo crec que aquesta és la qüestió que em persegueix amb aquests llibres una mica. I no la tinc clara, la resposta. No la tinc clara. Segur que us sona, segur que heu vist almenys part de la trama que hi va haver amb el Premi Planeta. A veure què n'opineu, tant d'una cosa com de l'altra. M'interessaria molt la vostra opinió. I en fi, espero que tot us vagi molt bé i com sempre, llegiu molt.